Aquestes instal·lacions de la part vella de l'antic club esportiu dels Saulons d'en Déu, a Bigues i Riells, van ser l'escenari d'un nou robatori de cables elèctrics. Fa una setmana, operaris de l'Ajuntament van detectar que la porta de l'antiga piscina havia estat forçada i que hi havien robat els cables de la instal·lació elèctrica. Els lladres també es van endur les aixetes de les dutxes i de les piques de l'antiga zona de vestidors, que fins i tot van trencar per arrencar-les. En aquests moments està en vies de reparació i en principi de moment encara no el tenim quantificat. Sí que s'ha fet la inspecció ocular per part de la policia local. Òbviament, a hores d'ara no sabem no s'han trobat els autors d'aquest robatori. Per trobar-los necessitem la col·laboració ciutadana per l'ubicació de la zona, al local de Saulons, la col·laboració dels veïns i persones que ho puguin veure és fonamental. El robatori només va afectar la part vella de les instal·lacions. Al costat de l'antiga piscina s'hi va construir un local social que ha quedat intacte. L'Ajuntament torna a fer una crida a la col·laboració ciutadana per evitar aquest tipus de robatoris. En els darrers mesos ja s'havien produït a Bigues i Riells alguns robatoris de cable elèctric i telefònic o d'elements metàl·lics, però en un principi aquest robatori no es vincularia a aquests anteriors. El municipi va ser el primer de la comarca que va denunciar el robatori de reixes d'embornals dels carrers.